Avui preparem un plat molt vistós, una quiche d'albergínia amb ceba confitada. Al final del vídeo teniu la llista amb tots els ingredients. Necessitem massa brisa, pot ser comprada, albergínies, cebes, pernil, ous, nata, formatge emmental, oli d'oliva, sal, pebre i julivert. I si ens fem la massa nosaltres, farina, mantega, aigua mineral i una mica de sal. Preparem la massa, barregem la farina, la mantega, l'aigua i una mica de sal. La podeu preparar amb robot o manual. En aquest mateix canal teniu un vídeo on us ho expliquem pas a pas. L'acabem de barrejar amb les mans, la deixem en un bol i la posem a la nevera 30 minuts. La retirem de la nevera, en separem una part i l'estirem amb el corró donant-li una forma rodona. Passem la massa dins del motlle. Retallem el sobrant de les vores, la punxem amb una forquilla i la deixem a la nevera 15 minuts. Escalfem el forn a 200 graus. Posem damunt del paper llegums o, en el nostre cas, pedretes de la platja. Enfornem 15 minuts. En aquest pas se li diu coure en blanc. Mentre caramelitzem la ceba. La tallem a juliana, la posem en una cassola amb oli, afegim una mica de sal i la coem a foc molt suau. A mitja cocció podem afegir una mica de vi ranci o una mica de brandi. La ceba ens ha de quedar ben cuita i una mica fosca. L'albergínia ja la tindrem escalivada. La pelem i la tallem a tires. Ja ho tenim tot a punt. Ara ja podem preparar la quiche. En un bol posem 2 ous. Afegim la nata i barregem bé. Hi posem l'albergínia, incorporem la ceba i afegim el pernil. També hi posem el formatge i salpebrem. Compte amb la sal, que el pernil ja en porta. Aboquem la barreja a la quiche i amb la massa que ens ha sobrat fem tires. Engeguem el forn a 180 graus. Anem col·locant les tires entrebalcades sobre del motlle. Les pintem amb ou batut i enfornem la quiche 45 minuts a 180 graus. Passat el temps, comprovem el punt de cocció. La traiem del forn i ja la tenim. La deixem a temperar una mica i la servim amb una mica de julivert picat per sobre. I si us ha agradat, agrairem que ens deixeu un like o un comentari. Això fa que el nostre canal sigui més visible. Us esperem a la propera recepta.